Com sabeu, el Museu d'Història està travessant una època de canvis, però el nostre canvi més gran és el trasllat de la nostra seu principal, des d'aquí on estem al monestir fins a l'antic hospital. La majoria em coneixeu, soc en Jordi, soc una mica el que fa de la funció de conservador del museu i res, no m'enrotllaré gaire, però sí que aprofitant que venim a buscar aquestes peces aquí, que és un espai relacionat amb el que en diem les reserves de fons, que són el que popularment en diem els magatzems del museu, allà on guardem les peces que no estan exposades. Primer de tot, comentar-vos que les peces en els magatzems són el principal fons del museu. La majoria de museus del món tenen, per dir alguna cosa, hi ha de tot tipus de percentatges, però perquè tinguem una idea bastant aproximada, probablement un 90% de les peces de la majoria de museus estan en reserves, estan en magatzems, no estan exposats. Ara, també és veritat que hi ha una certa rotació de tot aquest material i que moltes vegades aquestes peces estan esperant pacientment, documentades, controlades, sabent on estan i mantingudes, que hi hagi una ocasió, com la que tindrem ara, d'una nova exposició que podrà donar sortida en aquestes peces. En aquest espai que ens trobem ara és bàsicament l'espai on fem tractaments de conservació preventiva per petites intervencions a les peces que no requereixen d'un restaurador per conservar-les millor i on també les documentem, les revisem i les reubiquem en el seu lloc, perquè una altra cosa molt important és poder-les trobar. Busquem les peces, les tenim ben localitzades, totes amb el seu codi, i quan tenim una activitat com la d'avui, poder-les trobar ràpidament i poder-les tenir totes aquí presents perquè puguem fer, per exemple, aquesta activitat en la qual us agraïm molt que ens pugueu ajudar.